et surt la boleta? Joel, que estupenda. Ah, què estàs fent? Linda, petita, una miqueta més petita. Què estàs fent? Però no va ser res. Menys pa. Pa. Digue'm. I jo. Molt bé. Ara, quan acabem, anirem tots a rentar-nos les mans, vale? Espera't 5 minutets que acabem tots. Aviam, aquí. Ai, com ho tenim, això? No, és de l'Iris. Què? No. Aquesta boleta de pa és de l'Iris? Sí. I la teva, què l'has fet? Sí. Ara desolem. No, està allà.